grup 65 va sorgir a petició d'un grup d'infermeres jubilades que no volien perdre el contacte una vegada estiguessin jubilades. Això va començar formant molt petitó i actualment tenim unes 28 activitats i cada vegada hi ha més demanda i de fer més coses noves. El Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona va apostar per cuidar d'aquest col·lectiu, justament perquè la tasca principal de la infermera durant tota la seva carrera professional és el cuidar de l'altre. L'objectiu del grup és aglutinar i ofertar a les infermeres que s'acaben de jubilar una sèrie d'activitats que estan creades ja per elles i sota el perfil i les idees d'elles, amb dos subobjectius, diríem, no? Que elles continuïn el seu contacte i un altre, oferir activitats per mantenir la salut, l'activitat, una vegada s'han jubilat. Les infermeres continuen actives. Pel fet de jubilar-se no vol dir que deixin d'actuar, sinó que elles continuen amb el tren d'activar-se i d'activar el grup.